Amb una escala imaginària m'enfilo fins la lluna de la gran habitació on viuen els somnis. Asseguda en l'abstracció, prenc un bany de lectura. Voldria estar sempre aquí. Perdo la noció del temps, volant, fluint, nedant, lleugera com l'aire, vagarejo, però arriba el darrer vers. Sempre arriba un darrer vers i després un forat negre de punt i final m'engoleix i desperto de nou a la cambra de la realitat.